Podia pagar, l'any passat podia pagar 120 euros o més i ara pues, estic pagant uns 80, 80, 80, 80 i pico. Jo tenia bastant interioritzat, però les noies m'han ajudat a entendre també que és necessari i que ho estava fent bé perquè s'ha de fer així, no? Pues, ficar l'estufa on hi havia més fred. Per on entra el fred és on has de ficar l'estufa perquè et faci de paret. El calor et fa la paret i llavors ja no t'entra el fred. A l'hora, per exemple, de descongelar els aliments, la nevera és molt important també perquè si tens gel al congelador, això te fa consumir moltíssima més energia. I si descongeles el congelat, ho fiques per descongelar a la nevera, com que desprèn també una mica de fred, pues t'ajuda a que es descongela millor i llavors també dona fred a lo que és la nevera. Te baixa, no has de consumir tant, la nevera ha d'estar sempre al mínim.